El Drake, pel fet de ser un pitbull, haurà de portar morrió tota la seva vida. Som el David i l'Anna i som els propietaris del Drake, que és un gos catalogat com potencialment perillós. El Drake és un American Pitbull Terrier i per la seva conformació física, com té el cap, les pates, tot, és un gos catalogat com perillós, potencialment perillós. Aquesta llei que parla d'aquests gossos parla de races directament, no? Llavors no es fixa si el gos és un gos educat, és bo o és dolent, no? Llavors hi ha gossos que no estan dins d'aquesta llista i jo penso que un gos que té més de 20 quilos i té una boca pot ser un perill per a qualsevol persona si no està bé educat. Venga, chico. Abans de tenir el gos, jo soc veterinària i he estat treballant a clínica i llavors, sempre que em venia un gos com aquest, són animals molt dolços, molt pròxims, no? Que tenen molt bon caràcter. Vam dir, per què no tenim un pitbull? I després, quan ho vam tenir, ens vam adonar compte del que suposa, no? Quan és un gos GPP o gos mal catalogat com gos potencialment perillós, has de, primer de tot, portar el morrió sempre que surt al carrer, portar una corretja que no sigui més llarga d'1 metro i has de portar també la documentació, que és la llicència i el cens del gos. La normativa relativa als gossos potencialment perillosos a Catalunya és més restrictiva que la resta de l'estat espanyol. Soc la Sandra Burgos, soc tècnica veterinària de l'Oficina de Protecció dels Animals de l'Ajuntament de Barcelona. Quan una persona vol tenir un gos potencialment perillós, el primer que ha de fer és disposar d'una llicència municipal que l'habilita per tinença o conducció d'aquest tipus de gossos. Aquesta llicència s'ha de demanar a l'Ajuntament, en qualsevol oficina d'atenció al ciutadà. A més, el gos també ha de complir una sèrie de requisits, que són que ha d'estar xipat, ha d'estar censat a l'Ajuntament i ha de tenir una assegurança de responsabilitat civil. En el cas d'incompliment de la normativa de gossos potencialment perillosos, són sancions d'una quantia econòmica important. Per portar un gos potencialment perillós sense morrió per la via pública són 600 euros. Portar-lo sense lligar, 500 euros. No disposar de la llicència administrativa són 2.400 euros. 5.700, per exemple, l'abandonament d'un gos potencialment perillós. Miška. Ale. Vale, vista. Dels 160 gossos que hi ha actualment al CAC, hi ha un percentatge d'ells que són gossos potencialment perillosos. Em dic Miquel Montanera, soc voluntari del CAC i em dedico a socialitzar els gossos anomenats potencialment perillosos. Els voluntaris que venim aquí a socialitzar aquest tipus de gossos són gent que tenim que tenir una llicència específica per poder treballar amb aquest tipus de races. O sigui que no tothom, diguéssim, seria apte. Fixa't, En el cas de les adopcions de gossos potencialment perillosos en el centre d'acollida, les persones que sol·liciten aquesta adopció també han de disposar de la llicència administrativa. Quan algú demana l'adopció d'un gos potencialment perillós al CAC, els tràmits que s'han de fer des d'aquesta oficina s'intenten agilitzar perquè el gos pugui sortir abans en adopció.
Els exercicis de socialització amb aquest tipus de races nosaltres els fem perquè aquests gossos siguin molt més adoptables per la gent. Nosaltres ens dediquem més que tot a passejar aquests gossos amb altres gossos tant siguin potencialment perillosos també o qualsevol altre tipus de raça, i llavors també els passegem, els ajuntem en gàbies i fem que tinguin una interacció amb els altres gossos i també amb gent. Que tinguin problemes, alguns d'ells bàsicament no és pel seu caràcter, sinó és degut al antic propietari que hagi tingut, que no l'ha educat, precisament no l'ha educat bé. Què passa, Grisca? Toro! I els traiem al morrió, que estiguin una estona junts. Vine. Quiet, veus molt bé. Toro! Hola! Mira, voleu una mica? Toro, Grisca, mira! Toro, torete! Considero que els GPPs tenen una fama immerescuda. Bàsicament són uns gossos bastant nobles, bastant correctes, però la mala fama la tenen a vegades per una mala informació de la gent i també pels propietaris que hagin pogut tenir anteriorment, que no han sabut una mica com reeducar aquest tipus de gossos. El Drake que tenim ara, jo crec que no podria ser perillós. Però si el Drake no estigués educat com està educat o fessi l'exercici que cal fer, està clar que podria ser perillós com qualsevol altre gos que tingui un corp gran, quijada gran i que sigui un gos de més de 20 quilos. Com podem dir boxers, pastor alemany, qualsevol altra raça de gossos que són potents. Nosaltres, en el nostre cas, el que vam fer quan vam agafar el Drake va ser, quan va tenir 3 mesos, anar a un entrenador per aprendre unes normes. I després el que van començar a fer és exercici. És un gos amb molta energia, amb molta potència, i s'ha de cansar. Llavors, si tu vols tenir un gos d'aquestos, has d'estar molt implicat en la seva educació, tant a nivell d'exercici, exercici, i normes a casa, i normes fora de casa amb altres gossos i amb altres persones i amb tot. I després, carinyo, perquè és que és un saco de carinyo. Quan veig altres gossos que van corrent per la platja, doncs penso que és injust per al Drake, no? O els gossos com Drake, que sempre han d'estar amarrats al seu amo i no poden córrer ni gaudir de la platja, com fan els altres. Arribem aquí i res, passejant una mica sense poder-lo soltar, perquè no pots. Jo crec que el pitbull té tanta mala fama a causa dels mitjans de comunicació i de vegades també perquè no se sap bé la raça que ha fet el problema o qui ha fet i directament es diu pitbull. En el cas d'altres països d'Europa, per exemple, hi ha diferències. Per exemple, a Anglaterra aquests animals està prohibit, la seva tinença, i en el cas d'Itàlia simplement es sol·licita una mena d'escrit responsabilitzant-se de les accions que pugui fer aquest animal. La gent directament pensa que veurà un gos, un pitbull, i li anirà a mossegar, i no és així. És un racisme, perquè és que directament no es té en compte com és el gos. De fet, és que al Drake se l'apropen nens i és que es tira al sol, saps? Es fa supersumís amb ells. Jo espero que la gent es faci més comprensiva i que no jutge abans de temps. Està clar que és necessari una llei que regule tot això, però lleis racistes com aquesta, no sé. El futur dels GPPs a Catalunya sembla que sigui una mica més positiva, degut que actualment a l'Ajuntament i altres llocs d'importància i rellevància hi ha gent també bastant conscienciada i que facilita bastant les coses per a la reintroducció d'aquests gossos, diguéssim, a la societat. A mi m'agradaria que arribés un dia en el qual no hi hagués cap gos que estigués considerat com a potencialment perillós, que pogués anar tranquil·lament pel carrer sense morrió ni sense cap tipus de llicències. Jo crec que la llei es podria millorar força, sobretot fer més control a la cria particular i regular que només puguin criar els criadors professionals. I crec que una bona mesura seria obligar la esterilització a l'any o fer alguna normativa perquè no es pugui criar a casa al llibre albedrío.
pedagogia és molt important. Pedagogia tant per a la gent que no té aquests gossos com per a la gent que vol tenir aquests gossos. Perquè és necessari que la gent que tingui aquests gossos sàpiga que s'ha d'esforçar molt amb ells i que, de veritat, si tu ames aquesta raça com jo amo aquesta raça ara mateix i David també, que l'amem moltíssim, fas tot el que faci falta per a que la gent no pensi mal del teu gos. I fas això, agafar la bici, sortir fins a la platja, anar amb el morrió i fer el que faci falta.